Diputació de Barcelona ofereix una aplicació informàtica als municipis per centralitzar, ordenar i censar tots els expedients i tràmits administratius, sobretot els relacionats amb activitats econòmiques que es duen a terme dins d'establiments. Es diu GIA, que és l'acrònim de Gestió d'Informació d'Activitats. Gaspar Valls, enginyer en electrònica i robòtica i tècnic de l'Oficina d'Activitats de la Diputació, l'ha explicat en el Congrés Mundial de les Ciutats Intel·ligents que s'ha celebrat a la Fira de Barcelona 2. Bàsicament serveix per tenir un cens de quines activitats amb establiment hi ha en el municipi, per tant, saber en quina situació administrativa estan, on estan, i arrel d'això doncs saber quines he d'anar a visitar, quines han de presentar un control, tenir una gestió de les activitats del municipi. Amb la GIA, cada ajuntament té control de la situació administrativa dels comerços, de la indústria, de les associacions i d'una manera més àgil i eficient que amb les antigues carpetes de cartolina. Però en el GIA no només tenim activitats econòmiques, tenim activitats que no són econòmiques com una ludoteca, una biblioteca, una associació. El nostre requisit per censar és que tingui un establiment. La idea és que a partir d'això, de la informació que rep l'Ajuntament, fins al GIA, què passava? Que teníem expedients administratius, normalment les activitats tenen una tramitació complexa, aquelles carpetes físiques quedaven en els arxius municipals i l'Ajuntament al final no sabia quines activitats tenia, quines havia d'anar a controlar i en quina situació estaven. Gràcies al GIA tot això està en una única base de dades i a més té l'avantatge que es comparteix entre tots els departaments d'un ajuntament, perquè de fet no només és el departament d'activitats que necessita la informació d'activitats per saber en quina situació administrativa estan, sinó que, per exemple, l'àrea de salut, els establiments minoristes alimentaris, els ha d'anar a visitar per assegurar que no hi ha malalties per la població. Aquesta eina informàtica l'utilitzen 207 ajuntaments dels 311 que hi ha a la demarcació. Gaspar Valls explica que són 1.100 usuaris de poblacions petites i mitjanes. Veiem que per determinades franges de població petit-mitjà tenim una gran implantació, per altres potser hi ha de més població encara no, però estem veient també que amb la integració, amb les eines de tramitació, cada vegada hi ha més municipis que estan interessats i que ens demanen informació i, per tant, entenem que cada vegada anirem a municipis més grans sense oblidar els petits que són l'essència de la nostra existència. No? De moment, la GIA la fan servir únicament els tècnics i des dels ordinadors dels ajuntaments, però ben aviat tindrà altres usuaris. Bàsicament, aquestes són les qüestions de treball ara, és la integració amb eines SIC, poder oferir les dades d'activitats en portals de dades obertes i disposar d'una aplicació mòbil per tal que sigui una eina útil també per inspectors, per policia, etc. O fins i tot per fer estudis de mercat o per conèixer mancances i excedents de tipus de comerç d'un municipi. També podria servir fins i tot per gent que vol implantar una activitat, podria tenir informació de si aquella activitat n'hi ha molt. Vull dir, una vegada tens informació, aquesta informació podria servir per un munt d'altres funcionalitats.